Aquests dies que els humans han estat confinats han permès a les plantes desenvolupar-se i créixer a qualsevol racó i a qualsevol carrer. Observo, en sorpresa i un punt de tendresa, la humil planta ruderal, una rabanisa groga, que creix a una esquerda del pedrís de l'entrada de casa meva. M'he assegut al seu costat, fent-li companyia en la seva lluita, recordant Antonio Machado, quan el poeta escrivia sobre un home vell i cansat, obstinat en reviure.